molts de vosaltres em coneixereu com a historiadora medievalista i d'altres com a sibil·la de la Seu, sóc la Laura de Castellet. I, de fet, avui en aquesta càpsula no us voldria parlar de cap moment o procés històric a partir de documentació, fonts arqueològiques, sinó de l'experiència que he aprofitat a nivell de coneixement històric durant tot aquest confinament. A dia d'avui encara estem confinats, tots recordarem aquest moment, ha estat excepcional, i a mi el confinament em va enganxar no a Andorra, ni tan sols a casa meva, sinó a l'Alt Urgell, al poble de Taús. Jo m'hi havia tancat per fer el redactat final de la tesi doctoral i estar allà en un entorn bastant tranquil·let. I és clar, de cop m'hi vaig trobar tancada, com tots ens hem trobat tancats a tot arreu. Pel fet d'estar en un poble de muntanya, doncs tenia l'oportunitat de poder sortir a passejar, cosa que segurament molts de vosaltres no haureu pogut fer. I mica en mica em vaig anar trobant amb una interacció amb el paisatge i que des del meu punt de vista hi vaig aplicar doncs, uns coneixements de paisatge històric, de paisatge arqueològic i de com l'home, la humanitat, diguem, va començant a entrar en relació amb el paisatge. Al cap d'uns dies d'estar en confinament, cap allà mes d'abril, un dia sortint a passejar vaig trobar una banya de cèrvol. Oh, em va fer molta il·lusió, sempre fa gràcia trobar-te les banyetes dels cèrvolets. I era una de les coses que, aprofitant la meva estada a Taús, volia aconseguir doncs, alguna banya de cèrvol per fer eines amb motiu de les recerques que estava fent per la tesi doctoral de restitució d'elements arqueològics. I bé, la primera banya em va fer molta gràcia. Després em vaig trobar algunes altres. I va bé un dia que vaig sortir no ja a caminar pel voltant del poble, sinó que vaig agafar el cotxe i me'n vaig anar cap a dalt al Serrat i poder sortir una miqueta més d'aquest estricte confinament que hem viscut i estem visquent tots. I vaig agafar una pista, vaig fer una petita sortideta en cotxe, però vaig agafar una pista que habitualment està molt concorreguda i que en aquells moments no hi havia ningú ni hi havia passat ningú durant 2 mesos. Vaig trobar que no hi havia cap senyal de rodera i que fins i tot es veien les traces de la neu quan s'havia desfet damunt del fang. Habitualment en aquesta pista hi passen com a mínim 2 cops per setmana caçadors. Hi ha molt moviment de contraband, com bé deveu conèixer. També en aquesta època hi comencen a arribar molts boletaires. Aviat arribarien ramaders de les zones altes. I, per tant, és una zona, a part de visitants, caminants, runners, ciclistes, és una zona relativament concorreguda. I en aquells moments em vaig trobar doncs, això, que no hi havia passat ningú durant molt de temps i, entre altres coses, ja només pel camí, per la pista, vaig començar a trobar diverses banyes de cèrvol. Eren les que havien perdut en els últims 2 mesos o en els últims dies i que ningú havia recollit ni tan sols al mig del camí. Això em va permetre també de veure a on hi havia de banyes de cèrvol i, per tant, per on es movien aquests cèrvols. Que a l'haver-hi estat ja des de l'hivern i amb neu, havia pogut observar per on anaven els recorreguts, quins eren els camins que feien aquests ramadets de cèrvols. I aviat em vaig trobar perseguint, per dir-ho d'alguna manera, seguint aquests petits ramats de cèrvols, 3 o 4 o 5 cèrvols mascles, i anava seguint les seves traces i em vaig ficar amb els moviments d'aquests cèrvols, com segurament no hi havia molts humans que no feien des de feien milers d'anys. Encara ara no passen avions pel cel, van deixar d'haver-hi obres a la carretera, va deixar d'haver-hi qualsevol moviment, i tenia la sensació que aquests moviments que jo estava fent, seguint aquest discorre natural, realment potser feia 6.000 o 8.000 o 10.000 anys que no hi havia cap humà que alterés aquest moviment
animal, en aquest cas, de cérvols, també d'altres processos de la natura. I aviat em vaig trobar, doncs, això, anar seguint les traces dels cérvols, de les petjades, de les caques, de l'olor. Anava seguint els camins per l'olor. I va d'un moment que em vaig trobar amb dos camins divergents, vaig seguir el de baix i vaig pensar, aquest no és el camí dels cérvols, perquè no feia olor. I vaig tornar una miqueta endarrere, vaig tornar a agafar el camí de dalt i anava seguint, anava ensumant. Els cérvols cada dia ens veia amb ell, ells em miraven a mi, jo me'ls mirava amb ells, sabíem que estàvem en pau, que jo no anava a caçar-los, i els hi vaig anar seguint els camins. Me'n vaig adonar de com de diferents són els camins segons els seus usos. En el moment en què ens plantegem d'estudiar un territori històric, un paisatge arqueològic, els camins és una de les dades primeres i t'indiquen les artèries de la Terra, les dinàmiques que en aquest cas els humans necessitem fer sobre aquest territori. Normalment els humans necessitem anar d'un punt fins a un altre, o fins i tot, més últimament, fer coses tan absurdes com pujar dalt d'una muntanya i tornar-ne a baixar, cosa que un cèrvol no li deu trobar cap mena de sentit. Jo anava seguint el sentit dels cèrvols, els seus recursos per dintre del bosc, anar sempre com serrejant per una mateixa alçada. Hi va haver un moment, per exemple, que seguint el camí dels cèrvols vaig anar a parar amb un parell de petits jaciments arqueològics del Neolític, que són coneguts, surten a carta arqueològica, però que òbviament estaven per allà on havien passat els primers humans, seguint el cèrvol, seguint els primers camins que ja hi havia. Quan ens preguntem de quan daten els primers camins, és que daten d'abans que hi hagi bípeds. Hi ha altres necessitats abans que nosaltres, independentment de nosaltres, del que és el territori. Vaig anar seguint, evidentment, com més seguia els camins dels cèrvols, més banyes em trobava i era útil pel tipus de recurs que jo estava buscant en aquest moment. També per les necessitats de la tesi doctoral, que és de restitució d'elements sonors de l'edat mitjana. No només buscava banyes de cèrvol per fer determinades eines i algunes peces concretes, sinó que també buscava cúbits de voltor. Això és una miqueta més difícil perquè els voltors no tenen per què tenir uns camins específics, però sí que es mouen a la natura d'una manera determinada. I buscava, doncs això, els cúbits de les ales. Vaig estar mirant a veure on hi hauria voltoreres i si podia trobar algun voltor mort. I simplement hi va haver un moment que, tal com em deixava portar a la muntanya, buscant els meus recursos de banyes a partir dels cèrvols, també em vaig deixar portar pels voltors. Els vaig anar seguint. No us penseu que se m'ha anat la pinça, però jo he parlat amb els cèrvols, he parlat amb els voltors i he entrat en contacte amb ells. I finalment vaig trobar un voltor mort, al qual li vaig agrair molt que em cedís aquests dos ossos per fer-ne dues flautes d'os, restitució d'unes flautes del segle XII. I bàsicament em vaig trobar amb això, amb aquesta comunió amb l'entorn natural, tal com haguessin fet en el seu moment els primers humans que haurien d'haver passejat per aquest territori, buscant uns recursos, seguint unes dinàmiques que ja estaven marcades per unes altres bèsties. Em vaig sentir profundament neolítica, em vaig sentir paleolítica, si em permeteu, i també em vaig sentir amb molt lligam amb l'ús de la terra o les necessitats sobre la terra a l'alta edat mitjana, que és el que estudio jo, i vaig poder entendre moltíssimes coses del moviment sobre el territori. Per tant, el confinament i el fet de que no hi hagués humans en un espai natural durant dos o tres mesos em va permetre retrocedir en uns quants segles i viure d'una manera molt immediata
el paisatge i l'experiència del paisatge de la natura com una font històrica exactament igual que la documentació o un jaciment arqueològic o la memòria oral en determinats processos. No? Aquesta és l'experiència que m'ha portat aquest temps. Un dia parlant amb una companya antropòloga em va comentar si jo havia sentit que aquests cérvols podien ser éssers, diguem-ne, divinitzats. No? Si jo havia entrat en contacte amb el déu cérvol. I no. Déu és una altra cosa, si de cas. Però el nivell, el lligam que jo vaig arribar a tenir amb els cérvols o amb els voltors, no passava per deificar-los. Són animals. I jo també. Estàvem en el mateix nivell. Jo simplement vaig anar a seguir els seus passos sense mirar d'alterar-los. Si fos neolítica i els hagués hagut de caçar, potser haguessin tingut una altra relació, però jo vaig anar a buscar uns recursos determinats de la natura, respectant i agraint en tot moment aquests recursos que el món em facilitava, en aquest cas, per poder fer els meus estudis. Però aquell no era el déu cèrvol, era el cèrvol, simplement. I jo tampoc no sóc cap déu humà. Jo sóc una humil personeta que amb les meves dues potes circula per tots aquests territoris intentant treure'n recursos de la mateixa manera que també en treuen els cèrvols o els voltors. El que us volia explicar, per tant, amb aquesta càpsula no era cap moment històric determinat a partir d'una documentació. Us hagués pogut parlar tranquil·lament dels notarials de la Seu en relació a Andorra del segle XIII-XIV i del Regne Privatiu de Mallorca. No m'ha interessat tant, sinó aprofitar aquest moment únic, històric, d'aquest aïllament que hem viscut amb el confinament i del que m'ha portat a conviure amb l'entorn amb una perspectiva sense alteració antròpica, sense pas de cap altre humà que no fos jo, allà enmig d'aquells boscos. I com això m'ha servit com a font, com a recurs, per poder entendre també a la llarga altres moviments i potser d'aquí en naixeran no només eines, sinó altres projectes. De manera que, gràcies paisatge, gràcies cèrvols, gràcies voltors.